us vull fer també una demanda, sobretot a la gent també dels moviments socials. Sabeu, vosaltres sabeu que des del primer dia aquest sindicat ha estat no apoyant, constituint alguns dels moviments socials més importants que hi ha en aquest país. La iniciativa legislativa popular per canviar la llei hipotecària, qui la va aportar a Madrid, a part de l'Ada Colau i algunes persones més, va ser el secretari general de Comissions Obreres i el secretari general de la UGT de Catalunya. Van ser nosaltres. Des del primer dia estem amb ells. I aquesta història que alguns intenten de separar moviments socials de sindicats és un absurd. Nosaltres som i formem part dels moviments socials, de la gent que està organitzada per defensar que no desnonin de casa seva, de la gent que s'organitza per veure si pot recuperar el que li ha robat a través de les preferents, que ha estat una estafa col·lectiva. La gent, companyes i companys, s'està organitzant des de diferents plataformes i nosaltres hem de formar part, hem d'estar, hem de recolzar i hem de treballar per solventar aquests problemes. Però jo també li vull demanar a aquesta gent respecte per la gent que treballa tant a l'administració pública com a les empreses. Els treballadors del BBVA, els treballadors de les caixes, no són responsables de l'estafa i no poden pagar els plats trencats dels seus directors. I és en aquest sentit, també, companyes i companys, que no ens hem d'equivocar d'enemic. L'enemic és qui és, qui ens ha estat estafant, qui ens ha estat robant, des de dues perspectives. Traient-nos els diners que teníem a les comptes, que és el que han fet amb les preferents i amb altres tipus de negocis financers, traient-nos casa nostra. Imagineu si això té nassos, que a més, per la via dels impostos, les hem tingut de recapitalitzar els seus bancs. Aquests són els veritables enemics. No són, torno a dir, els treballadors que estan en un servei de salut o els treballadors que estan en una entitat financera. I això, companyes i companys, se li ha de dir a la gent, perquè sovint alguns se n'oblidan d'això. I el que hem de mantenir és la unitat amb aquesta lluita, que serà llarga, que serà complicada, que ens intentaran dividir, que intentaran acabar amb les organitzacions que vagin a les que estem i a les que puguin anar creixent, perquè ells saben que som més i tenim raó.